Hola, molt bona vesprada. Com va la setmana? Esperem que, que ve i esperem que dia rere dia ens acompanyen quan arriba este test de magasin al Telesa. nosaltres ara mateix estem en l'hotel en l'espai RH Bairen de la platja de Gandia. Però recordaran si ens solen acompanyar que la setmana passada ja vam visitar la Casa de Cultura de Gandia per a veure disfrutar de l'exposició del Ninot. Doncs bé, els Ninots de Falla, s'afegeixen ara les fotografies que han participat en la primera edició del concurs fotogràfic que també organitza la Federació de Falles de Gandia. Una convocatòria amb la qual es vol aconseguir un arxiu fotogràfic d'una festa, de la festa gran, com són les falles, que la veritat és que eh, dona per a moltes i moltes imatges. Així és que, de nou, els agafem de la mà a vostès per a anar fins a la Casa de Cultura a visitar i veure, disfrutar de l'exposició de fotografies al voltant de les falles. Estem a la Casa de Cultura de Gandia per a visitar de forma especial el, les fotografies que han format part en aquestes semifinalistes i premiades en la segona edició del concurs de fotografies que organitza la Federació de Falles de Gandia. I en representació d'aquesta entitat de la Federació, el vicesecretari Jordi Miragall. Jordi, bona vesprada. Bona vesprada, què tal, com estem? Molt bé, encantats eh, i gràcies per acompanyar-nos en, aquesta, en aquesta visita, aquesta exposició que es pot visitar fins al pròxim dissabte, dia 14, durant tot el dia matí vesprada, fins a les 8 de la vesprada poden vindre a disfrutar d'aquesta exposició que suposa que satisfets en el resultat de la segona edició perquè la primera va ser l'any passat i en guany heu tingut 104 fotografies que, que s'han presentat. Un balanç positiu, no? A Xina és molt positiu perquè estem parlant de la segona edició, el primer any va ser l'any passat, evidentment, i era una cosa nova, no sabíem molt bé la, com anava a reaccionar la participació i demés, però va ser, va ser una participació important. En guany 104 fotografies és una xifra res, respectable, evidentment, sí. i estem molt contents per això. Eh, tenim varietat, eh, bueno, recordem, anem a veure, n'hi ha en color, blanc i negre, eh, per exemple, així tenim, eh, no pot faltar eh, el selfie, un selfie fallero, que és el títol que és obra de Teresa Lozada, de Vétera, eh, d'ací de la província de, de València. Selfie fallero eh, és el moment, captar el moment, no? I a més en el selfie, graciosa la, la imatge. És graciosa perquè és una foto dins d'una foto, veritat. Sí. Una foto molt típica en falles, una foto de família, el selfie no pot faltar en els falles. Els selfies n'hi han cremant la falla, n'hi ha sí, en, els les cercaviles de matí, en els sopars, el selfie forma part de la, de la cultura fallera. Eh, Así tenim exposades els tres primers premis, primer, segon i tercer, eh, i crec que són les semifinalistes, si no falla la memòria, crec que hi ha 21 semifinalistes. Eh, el jurat ho ha tingut molt complicat, i això que és un jurat professional, però complicat, no? Ho ha tingut complicat perquè normalment els concursos que organitza o els premis que organitza la Federació de Falles tenen un caire cultural, eh, popular, no? Sí. Però veient aquest tipus de fotografies que s'has posat així, doncs pues, pareix que n hi ha un nivell prou elevat, no? Pareix que siga un concurs d'alta categoria sí. que contrasta un poc en el, en el caire cultural popular de les falles, però n'hi ha molt de nivell i el jurat, evidentment, eh, de les 104 ha tingut que determinar quines 21 fotos són les que s'havien de posar en aquesta exposició sí. i de veritat que, que el nivell és molt alt. Mm -hmm. Eh, era precís que la Federació de Falles de Gandia organitzara un concurs perquè, ho comentàvem abans de gravar, eh, Toqueu diferents àmbits eh, i el de la fotografia, clar, les falles és fotografia pura i dura perquè qui no va a visitar les falles i no para de fer fotografies a tots els elements que composen la festa. I era precís fer un concurs de falles i, a més, per el que suposa de comptar amb un arxiu fotogràfic des de la Federació de Falles. Sí, la idea és aquesta. La idea és que aquestes fotografies van a passar al fons de documentació del Museu Falles. Anem a arxivar-les, anem a guardar-les. Inclús les, les fotos guanyadores es publiquen i van a publicar-se en el Foc i Flama, que és la nostra publicació insignia. Sí. insignia. I això és l'objectiu. Però sí que estem contents perquè, d'alguna manera, les Falles toquen tots els pals culturals. No? Toquen la, la pintura en els monuments, l'escultura en el propi monument també, la literatura en els llibres i en els premis de poesia i d'article, i faltava la fotografia. Sí, L'audiovisual i el radiofònic Exacte. en les emissions i el curtmetratge. Emissions, informatius, curtmetratges, tenim tot, i tot està premiat d'alguna manera o d'altra, sí. sigui per premi propi de la federació o per premi d'algun patrocinador o col·laborador. I faltava la fotografia, i la fotografia així està i en mode uh -huh. eh, anem, Continuem disfrutant d'esta exposició fotogràfica, a la Casa de Cultura. Senyor Pirotecnic, és el títol de la fotografia que estan veient i és la que s'ha endut el tercer premi d'este segon concurs de fotografies que organitza la Federació de Falles de la Ciutat Ducal. I és obra de Pepe Alborch, Canet, que el tenim així amb nosaltres. Pepe, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, així tenim la teua, la teua fotografia, tercer premi. Clar, la pregunta és, t'esperaves estar en el pòdium d'esta segona edició del concurs de, de fotos o veies eh, la qüestió complicada? Eh, jo sempre, quan presento una foto a un concurs, jo sempre espero estar i no estar, sí. perquè fins eh, que no veus l'exposició no saps en quin nivell estaràs, sí. però quan la presentes sempre presente en la intenció d'estar, sí. per això em presento. senyor priotècnic, és evident, el títol, la imatge, el... com va sorgir aquesta, aquesta fotografia? La buscar, eh, tenim clara la, la idea, com Eh, aquesta és una fotografia buscada perquè jo dono la casualitat que la meva vivenda de tota la infància és davant de on fan les mascletades. Eh, uh -huh. aleshores, jo any rere any he vist les mascletades i fa dos anys em vaig dedicar a fer un poc de fotografia però no vaig ser el que a mi m'agradava. Eh, al veure el senyor Perotènic, que és un personatge per a mi molt fototècnic, eh, vaig decidir que tenia que fer una fotografia on eixira el protagonista de la mascletada, que és el, el protagonista en aquest cas, el senyor pirotècnic envoltat del seu fum i el seu soroll, que no es veu però la representació és de Fero Borel. Eh, eh, M'has dit que molts anys eh, en aquest moment, però eh, en aquest cas, en aquesta mascletada, suposa que moltes, molts flaços, moltes fotografies fins a trobar, eh, trobar este moment? No, esta, en aquesta década, en esta fotografia, en cinc o sis fotografies vaig ser, perquè com que era buscada, eh, vaig sí. estudiar-me la tècnica abans de, de fer-la i vaig ser bé. En uh -huh. eh, eh, quants colors, no sé, va fer algun tipus de tractament a la, la, fotografia? És el que veiem és el que hi havia? No, la fotografia, com tota la vida, la fotografia té la seva part fotogràfica, disparar, i després té la seva part de, del revelat. Abans es feia un revelat analògic i ara s'ha de fer un revelat digital. Pues així com totes les fotografies del llarg de la història, té el seu revelat eh, en edició digital. Uh -huh. La fotografia és, una, és en el teu cas, és professió? És afició? No, la meva professió és mestre d'educació física i és una manera de completar eh, la meva vida en, en coses que, que em distreuen i que que m'agraden mm. i he dedicat fa molts anys que em dedico a això. Recordo la primera vegada, que és des del col·le, que vam fer una exposició de fotografia eh, quan anava a octau i des d'aleshores de fins ara no he parat de fer fotografies. Estem parlant de l'octau de GB anterior? Eixe octau, eixe octau. Ah, ja, ja apuntaves maneres com a, com a fotògraf? No apuntava mare, de sitjos de fer fotografies. Sí. I jo no sé eh, si la, tota aquesta evolució de la teva, de la afició, eh, perquè estem veient ara el senyor Briotècnic, eh, que és una fotografia eh, dedicada a, la, a les falles, però eh, tens eh, alguna temàtica preferida en, o, o, o no? Sí, a mi la, meva, la temàtica que més m'agrada sempre ha sigut que és que en el retrat que és que alguna persona. Eh, Pensa que les fotografies a les persones són les fotografies que al llarg de temps van a canviar i penso que com un retrat no hi ha una fotografia tan, tan expressiva com la que representa una persona en un cert temps, en un cert moment. Mm -hmm. Pel que, este, que, que, estàs explicant-nos, per la teva explicació d'aquesta fotografia en concret, tu eres realment conscient, totalment, al 100%, de la dificultat que és captar el moment precís que, que tu busques. Mm, això necessita una tècnica i que gràcies als cursos que he fet i sobretot gràcies a Nacho Francesc, que m'agradaria nombrar-lo, sí. he eh, fet alguns cursos amb ell i ell és el que m'ha donat la tècnica i el gust per la fotografia ben feta, no això de disparar i a veure què és, i a alguna dirà bé, no, no, jo vull fer aquesta foto i que m'hi a foto. Uh. I gràcies a ell eh, la tècnica la tinc. Per últim, eh, Pepe, eh, tu eres assidu a les convocatòries, als concursos? Sí, sóc so, prou que ha sigut perquè eh, em dona la xispeta de, de millorar i de veure fins a quin nivell tinc i si quan em falten a millor la motivació, la motivació és un concurs o un altre i sol presentar prou al prou concurso i alguna vegada també he guanyat algun concurs que altre. En aquest cas, tercer premi. L'any que ve vas a perdre el primer? L'any que, que ve ja estic pensant la fotografia que, que puga guanyar. Jo sempre estic ahí en el, en el candelero. No vas a dir-nos res. <ríe> no. <ríe> bé, Pepe Alborch, un plaer. Enhorabona per aquest tercer premi en aquesta segona edició del concurs de fotografies de la Federació de Falles de Gandia. Eh, amb aquesta foto, senyor periotècnic, eh, a seguir disfrutant de la fotografia. Moltes gràcies i espero que m'ho veiem l'any que ve així. Esperem que sí, gràcies. Vale, moltes gràcies. Nosaltres seguim recorregant aquesta exposició. Eh, seguim, eh, Jordi, disfrutant d'aquesta exposició fotogràfica. Eh, hem de dir que hi havia, ho hem comentat, que hi ha tres premis, eh, tres premis amb dotació, dotació econòmica, no?, que també és un al·licient per a, per a participar. Exactament, un al·licient important. En aquest cas, eh, hi havia tres premis. El primer estava dotat en 500 euros, uh -huh. el segon premi 300 euros, i el tercer premi, 200 euros. Uh -huh. En total, estem parlant de 1.000 euros sí. que han vingut patrocinats per l'Ajuntament de Gandia, en aquest cas, uh -huh. el, el Departament de Cultura, i clar, és, és un, és important que l'Ajuntament i sí. les institucions públiques, en aquest cas la municipal, s'impliquen en aquest tipus de premis perquè fomenten la participació i pues, fomenten la qualitat del mateix. Claro. Eh, així tenim, anem a aprofitar, ens han parat en aquesta fotografia, que boniques són les falles, és el títol d'aquesta fotografia que s'obre de Juana Núñez, que arriba des de l'Origuilla, València, eh, fantàstica, no?, aquesta imatge. Sí, perquè aquesta imatge pues, està, no sé, com hi ha una expectació, una sorpresa de, de, per ells, no? que la turista sí. pues, està expectant a el que és la Festa Fallera. A és el que arriba. A veure és el que arriba, perquè la Festa Fallera té moltes coses a visitar, té moltes coses a descobrir, indumentària, eh, color, monuments, pólvora, música, i clar, pues, la veritat és que la, la imatge, pues, eh, que pensar. I a més, eh, la vessant turística que suposen les falles de, de Gandia, que Gandia reventa de visitants i turistes quan arriben les falles, i així tenim l'exemple, i vosaltres encantats d'aquest atractiu eh, turístic que són les, les falles. Jordi, Eh, ens queda, hem, hem parlat amb el tercer premi, eh, bueno, hem de dir que eh, la Xulla, el segon premi és una fotografia titulada El fin del principio de Joshua García Barrera, Eh, pero en el tu permiso anima con ese diabore al primer premio llegó el momento. és la fotografia que estan veient i és la guanyadora d'esta segona edició del concurs de fotografies que estem disfrutant d'ací en la Casa de Cultura de Gandia. Obra de Mavi García Solera. Ella és de Gandia i està amb nosaltres al costat de la seva, de la seva obra fotogràfica. Mavi, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, així està, suposa que satisfeta de la teua fotografia. Molt, clar. Primer premi. Eh, bueno, la pregunta és, abans de parlar d'esta fotografia, és la segona edició. Tu l'any passat vas participar? No, és la primera vegada. Eh, clar, primera vegada i primer premi. Primer. Estàs acostumada pues a no. això? No, sincerament no. Eh, tu tenies eh, molta confiança depositada o va ser una sorpresa el primer premi? Però a mi ha sigut una sorpresa, tampoc sabia ni a que anava ah. i ha sigut un poc mm. presentar-me. Ah. A veure sí. què passava. I t'has endut el primer sí. premi. A veure què passava. Sí. Eh, llegó el momento. Mm, supose que un moment especial per a la xiqueta que està en la fotografia. Eh, Conta'ns, eh, què reflecteix esta, esta imatge? Eh, eh, lo que reflecteix és el eh, que he volgut jo reflectir Clar. també en aquesta fotografia és el sentiment que poden tindre fallers i falleres no, a l'arribada de les falles. Clar. com eh, llevant-li tot el color realment i la bellesa de les falles, però transmitint sols aquest sentiment, mm -hmm. captant aquest sentiment. Era el que jo realment volia transmitir ahir. La puresa del, del sentiment, perquè diuen que no hi ha millor que ser fallera o faller per saber el que suposa aquests mm -hmm. moments, i en aquest cas una fallera que està preparant-se. Està eh, en sa casa? Sí, és la filla d'una amiga meva uh -huh. i està vestint-se. Uh -huh. I va ser pues, el moment de que va obrir la xiqueta, realment era una foto de perfil la que anava a fer-li, la xiqueta va obrir-la i vaig captar uh -huh. aquest moment. Uh -huh. en, en un principi, aquesta fotografia és de les que dius eh, la xiqueta no, no ha eixit com toca, sí. saps? però després quan la veus en, a l'ordinador pues, mm -hmm. és de les que guardes a una carpeta especial. Sí, i tan especial que s'ha portat el primer premi. El tema del blanc i negre, perquè eh, és molt habitual el blanc i negre, fins i tot quan parlem de falles, que clar, falles parlem de, que això és música, festa, color, eh, però el blanc i negre mm, el permet, suposa, treballar eh, ese missatge o ese plantejament que tu volies fer en este cas d'aquesta fotografia, no? Exacte, sí. Eh, realment és una fotografia molt monocromàtica ja en color, simplement es sí. el que és el dorat, i ja està, I, i la pell de la xiqueta. Però és que no volia ni siquiera eh, llevar saltar, la mirada, eh? volia que captara soles el, el moment. El moment. Hmm. Eh, tu eres assidu les, als concursos, a les convocatòries? Eh, molt poc. <laughs> <laughs> Alguna coseta, però jo soc aficiona. Això anava a comentar-te també, igual que, que el nostre company Pepe, eh, si la fotografia és, és afició, és, eh, és professió, és passió, i des de quan? Afició i un poc passió s'ha convertit. I des de quan, tu recordes des de quan et eh, va tirar a tu per la, per la fotografia? Sí, farà pues, uns 3-4 anys més mm. o menys que em vaig comprar la meva primera càmera i vaig mm. fer un, un curset així, a la Universitat Popular sí. i a partir d'ahir pues, uh -huh. m'ha enamorat a mi este món. Una, una, una última coseta, ja m'ha Tu eres de les que també té eh, alguna temàtica preferida o... Tu l'hi tens a tots els espals. Eh, M'encanta el blanc i negre. La fotografia en blanc i negre és, per a mi, eh, la meva passió. Sí. I després la fotografia infantil i de retrat també m'agrada molt. Uh -huh. Pues doncs Mavi, moltíssimes gràcies per, per compartir a nosaltres este primer premi en bona, eh, i a tenim aquesta fotografia en, al costat de, de les altres eh semifinalistes i les altres premiades en hora bona, eh i ara a disfrutar de la fotografia i també de les falles que estan a Caure. Gràcies. Contes gràcies. Eh seguir en aquesta exposició. Estan veient, i és que els ninots de falla comparteixen espai amb l'exposició fotogràfica de la qual estem parlant avui. Ninots que, eh, Jordi, la veritat és que es queda poc per estar ací perquè ja estan a punt d'anar sent cadascun d'ells al el seu monument faller perquè han de ser cremats excepte el ninot indultat, que és l'únic que s'ha salva, Però estem parlant de fotografies, eh, recordem, fins al pròxim dia 14. Però portes en les mans, Jordi, també una peça fonamental de les falles, Pepito, no? Conegut, la revista eh, que son, es publiquen dos, no? En durant tot el, el faller. Así na és, la revista Pepito que publiquen dos en cada exercici, uno és aproximadament en novembre i sí. l'altre és en febrer i cada u, cadascuna té uns conting uns continguts Un diferents, diferents i l'objectiu del Pepito és es que el faller tingui més informació, tingui recursos gràfics, tingui la informació en paper. És, podríem dir, com una edició de butjaca, no per el tamany, sinó per, el, per el, un poc la maquetació, eh, front al, al, foc i flama, que ja és una peça més, molt més treballada, molt més curada. Pepito, el últim, el tens l'última edició, és aquesta d'ací, aquesta sí, sí. és l'última, en març del 2020, Eh, I clar, les protagonistes no poden ser altres que les falles majors de, de Gandia. Eh, I ahir, en l'interior, no sé, que, si vols t'aguante jo estos i vas fullejant una miqueta, què poden trobar en aquest últim pepito? Pues L'últim pepito està dedicat més a la informació de totes les convencions de Gandia. Val? Així tenim fullejant el pepito, veiem com anem exposant i, i y que la ciutadania, que, que la gent que li agrada les falles puga conèixer qui són els presidents i presidentes de, de les comissions, les reines de la falla, reines infantils, presidents infantils, i tenim una sèrie de preguntes d'actualitat ah. que fem a, a, als protagonistes de cada comissió, en aquest cas presidents i reines, i així contesten, i és interessant perquè de vegades preguntem coses d'actualitat, com per exemple en sí. any hem preguntat què opinaven de la cabalgata única. Ah, sí, I així és, pots llegir què pensa cada president, què pensa cada reina, i la veritat és que és, és recomanable pues, conèixer l'opinió de la gent. També tenim un apartat per a les majors, en aquest cas, van de particular, perquè la revista que té més èmfasi sobre elles és la primera la primera, sí. la primera revista que traiem en l'exercici, mm uh -huh. pues allí parlem de la presentació, dels actes, dels vestits oficials, del color de la tela, coses que a la gent li interessa. Clar, evidentment. Eh, I el Pepito, tenim així, has portat una joia, perquè el Pepito, eh, quan va començar a, a editar-se, i perquè va deixar, no?, i després la, la legislatura anterior, també estava presidida per Telmogadea, tu formaves part, es va recuperar, no?, en el 2016 crec que va ser... Así es, el Pepito comienza a publicarse en el año 1990, es cuando apareció el número 1, tenía un format muy... Así tienes el número 2. Así tenemos el número 2. Era... Te agarre, espera que folletes, si mostréme este número 2 del año de l'any 90 també, mm. perquè se publicaven un pepito o dos, bueno, un pepito cada dos mesos sí. o cada mes, perquè tenia una funció purament informativa, val? així s'informava si d'assumptes, d'actes d'assemblea, de sopar d'actes, sopar de germanor, per exemple, val? és una època en la qual les xarxes socials no existien, existien i sí. l'era digital pues, era, era, estava en els seus inicis. Mm. Val? El Pepito actualment té unes altres funcions. Sí que és cert que té una funció informativa, sí. però té una funció de recolzament, perquè uh. avui en dia eh, la Federació de Falles eh, es posa i informa els seus fallers, el seu col·lectiu, a través sobretot de Facebook, sí. web, Instagram, val? és el mitjà de comunicació que, que més eh, difusió té. De sí. fet, eh, este mes hem aconseguit 6.500 seguidors en Facebook, és una uh. xifra respectable. Sí. Però el Pepito, pues, la gent l'estima, l'estima perquè és una revista que sí. sempre sempre ha estat, i té color, té paper, la gent se, se veu reflectida, i tal. I conforme tu ve dies, l'any 2010 va deixar de publicar-se, uh -huh. no sé si en quin context va, va ocórrer això, però el cert és que la primera legislatura de Telmo Gadea, va ser el 2016, el van recuperar. Sí. I des d'aleshores, eh, pues, continuem en ell. Uh -huh. Està clar que el format ha canviat molt, és molt uh -huh. més colorit... Una imatge molt més actual. Exacte. I bueno, pues, la idea és continuar en ell sí. i, uh -huh. i que la gent el pugui gaudir. I encantats no? de, del treball que suposa el, el Pepito. Esteu, esteu contents no? del, del resultat que dona? Estem contents perquè la gent l'espera. El Pepito sí, de novembre sí. pues, es reparteix en una assemblea, el, el, Pepito de, de març el, el presentem el dia dels Premis Literaris. Sí. Vale? La mm. gent ja sap que el dia dels Premis Literaris, quan donen premis de llibre, d'emissions i de més, aquest dia es reparteix el Pepito i la ah. gent ah. pues, ven il·lusió, se la replega, el porten als casals, el comparteixen... Bé, mm. es, estem contents de la publicació. Perfecto. Después al punto final. En Jordi Minigay, vicesecretario de la Federación de Fallas de Gandía. Muchísimas gracias por acompañarnos en este en este eh, Enhorabuena. i ja no res, que ja tenim les falles ahir, a disfrutar-les. Gràcies a vosaltres, gràcies per donar difusió a el que fem els fallers sí. i, i als actes fallers, sí. tant este com presentació i de més, que sí. sé que esteu al peu de canó i això és important per a nosaltres. Sí. Ja saps que te les afor ens agrada la, la festa fallera i estem ahir, eh, que més directes, més directes, estem, estem disfrutant perquè la gent que no puga acostar-se a Gandia i si al carrer, nosaltres portem la festa a les seues cases i nosaltres estem encantats. Jordi, moltes gràcies. Gràcies per la vostra tasca, gràcies. Posem el punt i final, este test de Magassina Teresa Fort, així en la Casa de Cultura de Gandia, en, en esta exposició de fotografies, juntes i nots, eh, que poden veure fins a les portes dels dies grans de, les, de la festa fallera. Per aquesta part, no res més. Gràcies per la seva companyia i ja saben que disfruten de les falles de Gandia.